¿Cómo se llama la espartacla? ¿Has tenido preparar? Sí. Ahora comienza. Bon dia. Sabeu com he vingut a la vostra escola avui? He vingut amb el meu tren, que s'estima molt la natura i és alegre, alegre com la primavera. El meu tren té un cor que li agrada jugar. Jugant ell com els peixets, gran com el sol. I quan avui us vinc a explicar molts contes. Y la pobre mosca va a cagar la fusca.
el seu fillet? Doncs jo, fill meu, t'estimo així! Perquè tu, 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 tu.